Jo crec que ha sigut absolutament inoportú. Però hi ha diverses causes per entendre que ha sigut inoportuna l'aprovació d'aquest avantprojecte de llei que es presentarà al Parlament. En primer lloc, crec que hi ha una inoportunitat econòmica. Estem en una greu situació de crisi econòmica i, vulguem o no, per molt que sigui una subrogació de les diputacions, es té de crear una estructura nova a les Terres de l'Ebre, a la Catalunya central i al Pirineu. I són estructures noves que requeriran una inversió. Els juristes fa molts anys que demanem que quan s'aprovi una nova llei té d'anar acompanyada d'una memòria econòmica. Les lleis tenen sempre conseqüències econòmiques, sigui la que sigui. I aquesta tindrà conseqüències econòmiques i creiem que no és potser... Jo, des del punt de vista del ciutadà de peu, no és potser el moment més oportú per treure aquesta llei. Però si a més tenim en compte que l'article 141 de la Constitució posa en certa qüestió l'Estatut en quant a les vegueries, i hi ha un recurs del Tribunal Constitucional que esperem que sigui amb certa rapidesa, que es tregui la sentència de l'Estatut, però que un dels motius del recurs és precisament aquest. Lògicament, la prudència de qualsevol polític tindria que haver-li portat a aplaçar el que és la decisió sobre la divisió territorial de Catalunya, fins que hi hagués, primer, un consens polític, en segon lloc, tinguem una sentència en la qual ja confirmi, i com esperem tots que sigui, confirmi la constitucionalitat de la divisió de les vegueries, i en tercer lloc, buscar el moment en què l'economia del país permetés perfectament crear unes noves estructures que en aquests moments crec que els esforços tenen d'estar tots encaminats a sortir d'aquesta greu crisi econòmica. Aquesta és l'opinió des d'un punt de vista d'un ciutadà de peu. Jo a més diria una cosa, que els territoris no es barallen entre ells, es barallen els territoris amb el govern, perquè, o sigui, a veure, jo, si estés en la posició de... Si jo fos fill de Reus i estés en la posició de Reus, jo probablement defensaria el mateix que defensa la societat reusenca, vull dir que jo ho comprenc perfectament. Llavors el problema no és entre Tarragona i Reus, o entre el Penedès i Tarragona, el problema és amb el govern. La manca de diàleg, vull dir que si volen diàleg el tenim, aquí estem dialogant, persones de diferents posicions de partida, però vull dir que a mi el problema aquest o sigui, fent creure que això ha aixecat unes baralles o ha tornat a treure unes baralles entre Tarragona i Reus no és veritat. Vull dir, jo que sóc del Mouta i que figura que som els radicals i tot això, jo en cap moment i ningú ha qüestionat el posicionament de Reus. Vull dir, és perfectament legítim. Si estéssim canviats de les postures, probablement estaríem defensant el mateix. És un problema del govern amb els territoris. I el que no pot ser és una o sigui, que el govern s'hagi d'aclarir un per un amb els territoris sense deixar que aquests territoris s'entenguin entre ells. Vull dir, s'ha començat la casa per la teulada. De totes maneres, quan es parla, i quan ho fas amb l'alcalde de Reus, amb l'alcalde de Tarragona, quan surt a col·lació aquest debat de les dues ciutats, el discurs sempre és el mateix. Hem d'anar totes dues plegades, però després no ho fan. Algun problema deu haver. El fet de no marcar paquet de Tarragona front Reus o de Reus front Tarragona fa perdre vots, potser? Però aquí caldria preguntar-se què amaguen els ajuntaments de Reus i l'Ajuntament de Tarragona al darrere de tota aquesta polèmica. És a dir, potser és que hi ha coses, hi ha deures pendents a les dues ciutats que no s'estan resolent, i aquí doncs sí que faig una crítica als dos ajuntaments, i potser els interessa més entrar en aquesta dinàmica dialectal, i d'aquesta forma potser no sé, potser en el cas de Reus no es parla tant de què passarà amb el Tecnoparc o amb el Metro Acesa, i el cas de Tarragona potser amb el cinturó aquest que teniu aquí, que s'ha de desviar el tren. És important el nom de la vegueria? Es pot dir Tarragona a seques, com es defensa des de Tarragona, com defensa, per exemple, el Mouta? Hi ha algun problema? Es can dir Camp de Tarragona? Senyor Huguet? No, a veure, jo crec que hi ha postures que es pot defensar una cosa o l'altra. Nosaltres, jo crec que el nom Camp de Tarragona dona més un sentit de participació de tots els que composem el Camp de Tarragona. Hem de tenir en compte que cada vegueria té una idiosincràsia pròpia. O sigui, hi ha vegueries que la del Pirineu té unes característiques específiques, la del Camp de Tarragona potser que la característica específica que tingui és que té dos grans ciutats molt a prop, que les dues tenen un paper important, i també una sèrie de ciutats a la costa que tenen també un capital econòmic important. Nosaltres creiem que el Camp de Tarragona dona més un sentit plural
de participació de tots amb això. Que a veure, que això és un plantejament que es fa i que és subjecte a discutir i a parlar-ne. Fins fa 4 dies hi havia molts ciutadans de Tarragona que no sabien ni el que era el camp de Tarragona. Ho havien sentit a parlar, ho havien llegit alguna vegada. Els del Polònia diuen que el camp de Tarragona és el camp del Nàstic. Correcte. No està malament, no? Però jo crec que la majoria de ciutadans de Tarragona, la denominació camp de Tarragona no els agrada. A mi particularment no m'agrada, possiblement perquè som més de platja, no? Vull dir, venís a prop del mar i m'agrada més la platja de Tarragona que no el camp de Tarragona. Vull dir, no m'identifico amb aquest nom. I com jo crec molts ciutadans, i això és absolutament respectable, i per això seguim reivindicant que una obvietat que és que estem a Tarragona, i per mi és molt clar això, no? Però bé, si cal fer-ho, doncs ho fem. Però el tema és el territori, diguem-ne, igual que hi ha un territori, les comarques de... No? Aquests eufemismes que fan servir, les comarques de, com se diuen? Les comarques de... Però és que fins... Doncs aquí hi ha uns que diuen Camp de Tarragona... No, és que ens agradi o no ens agradi, a mi les províncies, doncs hi podríem entrar també aquí, no és un espai el meu, el súmum, però de moment estem a la província de Tarragona i capital és Tarragona, i això és així, legalment i de la manera que com ho vulguem dir, i després ja en parlarem de tot. D'aquí un any o d'aquí 2 o d'aquí 3. Jo defenso, no me n'amago i ho he escrit i ho continuo defensant, que el nom pel territori, diguem-ne, de l'àmbit de Tarragona es digui Tarragona. I tot dit això, jo per mi les províncies que desapareguin. Però vull dir que, perquè és que a més és el que no pot ser una esquizofrènia, en què tenim províncies per una cosa però tenim vegueries per una altra. Però jo continuo defensant el tema de Tarragona. Igual que... O sigui, jo veig l'argument de dir, home, és que Tarragona no és el mateix que Lleida i Girona, en tant en quant que Girona i Lleida no tenen una ciutat com Reus d'un tamany semblant i que a més està a 10 quilòmetres. Jo això ja ho veig, no sóc idiota. Però bueno, tot i així, no veig per què hi ha d'haver, quan se fa una reestructuració administrativa, que com tu dius, fa 170 anys que no hi ha sigut, no veig per què hi ha d'haver-hi un canvi respecte a la dinàmica que segueix amb altres territoris. Per què no es diu la Plana de Lleida o el d'això? O sigui, Lleida no es diu... Per què? Perquè hi ha Reus? Molt bé, parlem-ne, però parlem-ne els reusencs i els tarragonins, no parlem-ne que ens ho vinguin de dalt. Parlem-ne i entenguem-se.